Un veí de la Garriga ha mort aquest divendres en aquest tram de la Ronda Nord de Granollers, dins el terme municipal de les Franqueses. El jove de 33 anys circulava en bicicleta en direcció a Canovelles quan una furgoneta frigorífica l'ha embestit i s'ha donat a la fuga. Els Mossos, però, l'han detingut el dia següent a Piera, a l'Anoia, gràcies a la col·laboració d'alguns testimonis de l'accident. El cas ha generat consternació a la Garriga, on aquest diumenge s'ha fet una concentració en senyal de protesta. L'altre accident mortal del cap de setmana s'ha produït a la C-17, a l'alçada de Lliçà d'Amunt, quan una dona de 95 anys ha sortit de la via i el seu turisme ha bolcat. Els fets succeïen diumenge cap a 7:15 de la tarda i de moment encara se'n desconeixen les causes.